Ui, que sexy que estàs ara, per favor. Merda, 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 merda. Què? Què? No, els condons, joder, que sempre em porto sobre, però me'ls he deixat a la taquilla Tranqui. o algo. Puta vida, tete. Tranqui, tranqui, que jo sí que en tinc. Vale? Ai, menos mal. M.U. Andresen. Vale. Estan al segon calaix, Vale. d'acord? Al fons de tot, entre la roba interior. Vale. Vale? Agafa'ls. I tu em vas? Aprofita i vaig al lavabo. Vale. Què? Què passa, que no n'hi ha? No, Em vaig agafar l'altre dia, en teoria sí que n'hi haurien d'haver. sí que n'hi ha, sí. Llavors? Vinga. Què? Què passa? Passa res? Què tens aquesta cara de lerdo? Què passa? Què és això? Estàs de conya. Que no saps el que és? No, joder, sí, clar que sé que el que és, un consolador. Bueno, tècnicament és un vibrador. Bueno, vale, que això m'és igual. El que vull dir és què collons hi fot això aquí. Com que què hi fot? Doncs és meu, és el meu vibrador i per això està al meu calaix. No? Què passa? I com és que el tens? Andrés, a què ve aquest interrogatori? No sé, doncs... que el vols provar? Vols que el provem? Jo? Sí? Jo ni de Vols? conya. No. Que no, ni mamat. Vale. Però tu el fas servir? Joder, doncs... A vegades em masturbo em toco amb els dits, a vegades ho faig a la dutxa i a vegades em masturbo amb el puto vibrador. Què? Vols saber com funciona? És molt fàcil, és molt divertit, en sèrio, mira. Li dones aquí s'encén, vale? I aquí comença a vibrar i de res... No, para, relaja. No, que no vull saber això ara. Per què no? Joder, vale, llavors, què vols saber? Què vol saber el senyoret? Doncs el que vull saber és... Per què el tens? Que no en tens prou amb mi. Què vol dir tenir-ne prou? Doncs que si follant amb mi tinguessis suficient, doncs no necessitaries això, no? Ni la dutxa, ni... Ni els dits, no? Els dits tampoc els necessito, no, perquè, no sé, No, m'estallo? Sí, no? Sí, clar, vale, els dits sí, vale, però per altres coses, no per... Joder, pavo, tio, que sembla que tinguis 4 anys. Per masturbar-me. Bueno, Masturbar-me. Doncs això. Què? Què, ara em diràs tu que no... Doncs masturbes, tu no et toques. Jo... Què, em diràs que no t'has tocat mai mentre estaves amb mi? Sí, clar, que m'he tocat i clar que m'he fet palles. Però pensant en tu, eh? Ai, por favor. Però és que en els tios és diferent. Vale, és normal. Yo soy un tío. Los tíos tenemos pene y por eso nos hacemos pajas. Doncs sí, és una cosa biològica, física. Vale, els tios doncs, necessitem, jo què sé, descarregar contínuament, vale? Perquè si no s'acumula i... Així no explota. No, som com una espècie d'espersors de semen. Hòstia, tia, t'estic parlant en sèrio i t'ho prens tot en conya. Hi ha estudis, saps? Perdona? Tu em parles d'estudis? Tu que vas suspès tot aquest trimestre? He aprovat educació física amb excel·lent. Bueno, però aquest no és el tema, vale? La qüestió és que les ties que aneu ben servides, doncs no necessiteu això. Ah, no? No. No? I què necessitem les ties ben servides? No sé, digue-m'ho tu. No saps? Val,
Doncs jo t'ho diré. No necessitem capullos masclistes al nostre costat, d'acord? I tampoc necessitem pavos insegurs que ens montin polles quan se n'adonen que, oh, sorpresa, les ties també ens masturbem. Ara què? Em fas fora de casa? No exactament. És un exercici d'educació física d'aquests que se't donen tan bé. Es tracta de veure quant de temps trigues en sortir de casa meva i anar-te'n a la merda. Temps. En sèrio? Sí, en sèrio. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Tu mateixa? 7, Ja vines a buscar-me, ja? 8, 9, 10, 11... Però...